Les zones m'han semblat força faciletes, sempre hi ha hagut un pas que ha marcat la diferència, però m'han semblat molt bé i m'ha anat molt bé el trial i m'he sentit molt bé sobre la bici, ja que no he fet cap error. És el segon any i estic molt contenta de liderar la Copa Osona perquè és una copa que m'agrada molt. El trial d'avui m'ha agradat, he corregut molt bé amb una tercera posició. El trial era fàcil però assequible i gràcies a aquesta tercera posició he pogut guanyar el campionat. Anava segona a la general, a 4 punts, i gràcies a aquesta prova he pogut guanyar la Copa Osona. Les zones avui eren factibles, alguns passos, com sempre, difícils per marcar la diferència i m'ha agradat bastant, aunque algunes cagadetes, però he pogut quedar segon. Estic molt content perquè he aconseguit la primera posició a la Copa Osona després de 7 anys competint. El trial m'ha anat molt bé, m'han agradat molt les zones, molt tècniques, m'ha agradat molt com ha quedat el camp també, molt xulo, i estic molt content per haver pogut quedar primer a la Copa Osona. Vaig començar una mica malament però hem pogut remuntar els resultats i molt content de tot plegat. Ara venen les Copes del Món, que aniré a la de Bèlgica, espero fer un bon resultat allà, i també aniré als Youth Games a Itàlia i espero també poder fer un bon resultat allà i un bon trial. Avui el trial ha estat molt bé, les zones estaven molt ben marcades, era una bona combinació de tècnica i tirada, hi havia pujades, no era molt indoor, sinó que combinava una mica natural, tot i que sigui un bike park. I he fet una primera volta bastant dolenta perquè he tingut una caiguda d'un fallo de concentració, però a la segona volta ho he pogut solucionar, he fet només un peu i llavors he pogut empatar amb l'Eloi i he guanyat per temps, o sigui que molt content. És la quarta victòria de 5 proves que s'han fet de la Copa Osona i molt content. L'objectiu sempre és venir aquí i endur-me la victòria, ho he aconseguit en 4 de 5 ocasions, o sigui, molt content i content d'endur-me la victòria final. La propera competició és la Copa del Món d'Àustria la setmana que ve i l'objectiu d'aquesta Copa del Món és sobretot entrar a la final i un cop allà lluitar al màxim per estar al podi, entrar entre els 3 primers, que jo crec que el nivell el tinc, falta arribar al màxim de forma i estar concentrat en tot moment i que surti tot bé.